Benvingut a aquesta meditació. Comença per estirar-te còmodament al llit. Quan estiguis preparat, tanca els ulls i respira profundament. Inspira pel nas, omplint els teus pulmons d'aire fresc. I exhala lentament per la boca, deixant anar totes les tensions del dia. Ara, dirigeix l'atenció al teu cos. Sent el pes de tot el teu cos sobre el matalàs. Observa com cada part de tu es deixa anar més i més profundament amb cada respiració. Ara, imagina que estàs en una platja tranquil·la, amb la brisa suau del mar acariciant la teva pell. Escolta el suau vaivé de les onades, deixant que aquest so et porti cap a un lloc de calma i pau interior. Centrem-nos ara en relaxar tot el teu cos. Comencem pels teus peus. Sent com es relaxen, com si un corrent d'aigua càlida els emboliqués, alliberant qualsevol tensió. La sensació de relaxació puja ara cap als teus turmells i panxells, sentint com els músculs es deixen anar. Ara, deixa que aquesta relaxació s'estengui fins als teus genolls i cuixes, sentint cada múscul més i més pesat. Porta la teva atenció cap a l'abdomen i el pit. Respira profundament i amb cada exhalació deixa anar qualsevol tensió que hi pugui haver. La relaxació puja ara cap a l'esquena, des de la part baixa fins a les espatlles. Sents com cada vèrtebra es deixa anar, una per una. Dirigeix l'atenció cap als teus braços. Deixa que es relaxin pesadament al costat del teu cos.
Sent com els teus dits es relaxen completament, sense cap tensió. Ara, porta la consciència al teu cap. La mandíbula es relaxa i els músculs del front es desencongeixen. Sents el cap descansant pesadament sobre el coixí, lliure de qualsevol pensament. Un cop amb el cos relaxat, imagina un paisatge tranquil, un bosc, un camp de flors o un prat assolellat. Observa els colors vius, sent la brisa suau i fresca. Sents una pau profunda, com si aquesta brisa acariciés tot el teu cos. Al teu davant hi ha un llac tranquil, amb l'aigua clara i serena, reflectint la llum de les estrelles. Cada vegada que inhales et sents més en pau. Cada vegada que exhales deixes anar qualsevol tensió. Ara deixarem anar el dia. Pensa en alguna cosa que et preocupi o et generi ansietat. Imagina que aquesta preocupació és una petita fulla que cau sobre la superfície del llac. Les onades suaus l'allunyen a poc, fins que desapareix de la teva vista. Recorda que no hi ha res que necessitis resoldre ara mateix. El dia ja ha acabat i és hora de descansar. Pren una última respiració profunda. Sent que el teu cos està completament relaxat, lleuger, com si flotés en aquest llac de pau. Deixa
que aquesta sensació de serenitat t'envolti completament. Quan estiguis llest, simplement deixa que la teva ment es quedi en silenci, com el llac tranquil. Deixa't portar cap al son, sabent que demà és un nou dia, amb noves oportunitats. Ara per ara és moment de descansar. Bona nit i que tinguis dolços somnis.